Perquè hi ha un rei sense votar. Qui l'ha posat ahí? Com va l'economia mundial? Vale, pues molt bona vesprada, molt bon dia, molt bona nit. Com esteu? Benvinguts al nou capítol de Bro, no tinc ni idea. Benvinguts al capítol 3, avui capítol de política. I direu, buah, alguns direu, quin rotllo de política, és que tal, sempre igual, això és avorrit. N'hi ha que estar atentos, gent, n'hi ha que estar atenta perquè quan sigueu majors són coses que les persones van a decidir sobre el vostre futur i teniu que saber el que se fa i el que no se fa i teniu que apoyar i decidir coses que al final van a afectar-vos, ¿vale? O sea que ja sabent això anem a anar amb la presentació del nostre convidat. Bueno, avui anem a presentar primer que res, que se m'ha oblidat, a Manel. He de dir, antes de res, que estic molt enfadat en Joan per dues coses. Una, perquè ha tardat aproximadament 1 minut i mig en presentar-me quan soc l'alma d'este programa, i la segona, perquè no s'ha tingut per començar el programa 45 minuts de rellotge. Estem cansats, ¿vale? I ara ja vos presentem al convidat que les veus en pantalla. Bueno, és lo que hay. Avui veiem a Jorge Blasco. El nostre convidat ha estudiat Ciències Polítiques i Sociologia en la Universitat de València. No sé si pot ser bo roïn, però la Universitat de València... La Universitat de València, no defrauda. La millor opció. La millor opció, exactament. Això diuen de la UV. Què tal, la Jorge? Bé? Molt bé, gràcies per la invitació. No sé, anem a parlar un poc de política, no? Sí, anem a parlar una miqueta de política. Tu com veus el tema? Se té que tractar o no se té que tractar? A veure, és important, no? Perquè, com bé has dit, al final la política ens afecta en tots els aspectes de la nostra vida i si tu no fas política, altres ho faran per tu. O sigui que és millor que el facis tu, que te preocupes i que tomes les teves decisions que te van afectar a ti. Clar que sí, n'hi ha que estar una miqueta atento. Bueno, feta la presentació, anem a anar ja amb el que és la tertúlia i anem amb la música de tertúlia. Canvi. Vale, anem allà. Primer que res, anem a parlar una miqueta de política, però anem a saber, no sé si sabeu o no sabeu tant de política com està el tema. Vaig a donar-vos jo una miqueta d'explicació que m'he preparat així. Manel, m'he fet jo ahir l'esquemita. La libreta de Joan Asensi. Podem dir que Joan Asensi ha tret la llibreta de les xulletes que s'ha fet durant 4 anys de carrera, però esperem que ningú de la UJI veig això. Exactament, la llibreta. Després ja tu, Jorge, me dones una miqueta de dius esto està ben fet, està mal fet, vale. Un poquet com un professor donant aprovació, a veure si Joan Raúl sí. Jo crec que no. Exactament. A veure, primer que res, anem a veure on estem en Espanya. Espanya estem en una monarquia parlamentària. Correcte? Fins així tot bé. Molt bé. Primer punt. Tenim dos persones que podrien ser les importants entre cometes, el jefe del Estado y el jefe de gobierno. El jefe del Estado, el jefe del Estat, en el nostre cas, és el rei, és Felipe VI. Si no us oblidem. Antes era Juan Carlos, però ja fa temps que van canviar. Després, el jefe de gobierno, en este cas, seria Pedro Sánchez, que jo crec que és el que tothom coneix. Però així, hasta ara vaig bé, no? Vale. El rei, Felipe VI, podríem dir que a lo millor pot tindre poder, no té exactament el poder de lo que se pot decidir. És més que res una figura ceremonial, podríem dir inclús un àrbit, és com un símbolo de la unitat, encara que després també fa alguns tractes en representació d'Espanya, podríem dir. Però així bé, no? Sí. Aprovat de moment. Vale, perfecte. Després ve el jefe de govern. Este està elegit per els ciutadans. Està elegit per tu si ja tens 18 anys, si no tens 18 els elegiràs pronte. Perquè n'hi haurà que anar a votar i tindràs que votar. Després és el que té el poder executiu. És veritat, això, per ara. Poder executiu. Està poder executiu, legislatiu i judicial. Joan està sumant punts, això no va mal, Ojo, això no va mal. Este sí que és el que mana, ¿no? ¿Hasta así? Bé, així està tot perfecte. Després estaria el poder legislatiu, que ve al Congrés dels Diputats, que són 350. I després n'hi ha com un altre congrés que es queda el Senat. Després parlarem d'ell perquè té cosetes. Sí, després parlarem d'ell. El Congrés dels Diputats s'elegeix per eleccions i el Senat s'elegeix
segons el territori espanyol. Cada província té uns que elegir. Per ara bé, no? Tinc apuntat que les províncies són 4, que les illes majors, que serien Canàries, són 3, les menors, Balears, en tenen 1 i les ciutats autònomes 2 cada un. Això és el que tinc apuntat jo. I després, el poder judicial és un poder que està separat dels altres 2 perquè pot jutjar sobre ells i seria el que, pues, són els jutges, bàsicament. És independent, pot juzgar al govern i els més top, els més pic que diríem seria el Tribunal Suprem i l'Audiència Nacional. Todo bien, ¿no? Esta parte, perfecto. Xics, ho sap molt, Joan Asensio, res d'un 10, anem tots a plorar. Sí, ja vaig a donar l'11, Tot això està en la Constitució. Garantissa, és el llibre que en teoria garantissa la democràcia, que en el nostre cas pues, se va fer en 1978, quan va morir pues, Franco, i ja van passar a la democràcia, és el que garantissa la democràcia. Hasta aquí todo bien, ¿no? Molt bé. Bueno, ja tinc que l'aprovar. Jo crec que una miqueta més i la carrera. Ja ets politòleg. Sí. Val, sabut tot això, més o menys, jo ho he fet per damunt. Tenim diverses preguntes, ¿vale? Tenim diversos temes. Primer que res, coses que hem sentit. Per què no pare de sentir jo tot el rato en premsa que el PP no vol que se canvien els jutges si els jutges són independents, per exemple? Correcte. A veure, en teoria els jutges són independents, però hi ha un òrgan en concret, que és el Consell General del Poder Judicial, que té la peculiaritat de que els jutges que formen part d'ell els han de triar els partits polítics. Què passa? Que, òbviament, el PSOE no vol que hi hagi jutges conservadors a l'òrgan i el PP no vol que hi hagi jutges progressistes. Aleshores, hi ha un problema perquè no se posen d'acord, no? Se necessita una majoria més d'una majoria simple, no val amb una majoria de la meitat més 1. Aleshores, hi ha un debat, no és una cosa nova, i hi ha gent que pensa, oye, i per què ha de ser un partit polític el que tria aquestes persones? Per què no són els propis jutges els que trien els altres jutges? Pues, seria lo lògic i és per això que en aquest moment no tenim una renovació del Consell General del Poder Judicial. Podríem dir que entonces això del Poder Judicial és un poc un conflicte d'interessos. Sí, uns volen que siguin jutges progressistes i altres volen que siguin conservadors. I ara pregunto jo Sí, és que sempre estan xocant. si això és el cas a la Teixina, i jo tinc entès que el PP ara mateixa diu que tenen que ser els jutges els que elegisquen als propis jutges. Però si estiguera governant el PP i tot el cas fos a l'inversa, segurament seria el PSOE el que diguera això. No, és així, és així perquè ha passat, no? Quan el PSOE estava a l'oposició, era el PSOE qui deia no, han de ser els jutges que trien els jutges. Però ara, quan estàs en el govern, el que dies abans ja no te'n recordes, no? I ara és el PP que quan està a l'oposició diu no pot ser el govern qui tria els jutges, no? Aleshores, sempre des de l'oposició és més fàcil demanar fer aquest tipus de demandes, però després quan arribes al govern, se t'oblida. Això té pinta que alguna volta se canviarà? O és molt complicat? A veure, se renovarà, no sé quan. Espera que pronte, perquè més que res dona una imatge mala. Una imatge mala, la gent diu... Però ja no és així, vull dir, la llei en si. O sea, sabem que això està bé, sabem que en teoria sí que hauria ser els jutges, els millors que agafen, però si ninguno dels dos volen canviar quan tenen la majoria... Jo és que l'únic que veig, no sé. És que jo sols veig que volen xocar i moltes vegades no pensen a lo millor en lo que nosaltres com a ciutat volem. És que no sé. Jo crec que canviarà. Quan la gent es plante i digan anem a reformar la llei i anem a castigar aquells partits que no facin realment aquest canvi, aleshores potser els partits tinguin aquesta necessitat quan vegin que la pròpia societat ho està demanant. La pregunta d'ara jo la vull fer jo. A veure. La vaig a fer directament al nostre amic Jorge. Pedro Sánchez i la seva dona, què ha passat? Què ha passat, Salseo? A veure, Salseo? es van publicar unes notícies sobre la dona de Pedro Sánchez. Sí. Unes notícies que no eren a lo millor molt veraç. No eren verídiques, no? Eren un poc inestables, no tenien molta fiabilitat. Què passa? Que un jutge va agafar aquestes notícies i va dir
amb aquesta informació, jo puc investigar a la dona de Pedro Sánchez, no? Perquè s'estava investigant que potser havia utilitzat la seva posició com a dona del president per afavorir un empresari, afavorir a un conegut. Aleshores, el que s'ha denunciat és aquest ús d'un jutge d'unes notícies pot ser falses, jo no tenim constància de que siguin falses o veritat del tot, però bueno, aquest ús per part d'un jutjat per a investigar i que públicament se posa en duda ja no sols a la dona, sinó al propi president, Pedro Sánchez. Aleshores, no sabem si és veritat o no, però s'ha fet un ús un poc per a desestabilitzar el govern. Clar, i això a millor quan isca segurament el resultat ja pot ser anys. Clar, i és el que es diu, és que s'anomena com a lawfare, no? O sigui, tu ja has patit aquesta conseqüència de que públicament es ponga en duda el teu honor o la teua imparcialitat, però després, quan es demostra que potser no havies comès alguna d'aquestes irregularitats, doncs ja has patit. Aleshores... Clar, jo crec que això és una cosa que hi ha que tindre en compte i que segurament sempre facin d'un costat com per a l'altre i se busca aixina, no? Val, anem a passar directament ja a les preguntes del públic perquè... Perfecte. Perquè anem una miqueta just. És un tema que si poguérem fer un podcast d'una hora el faríem i si fora de 3 el faríem també. Soles dir que si n'hi ha coses que tingueu més dubtes i tal, ell té un canal en YouTube i segur que moltes dudes les explica, ¿vale? Correcte. Capital Cultural, podeu preguntar i teniu vídeos i tot. Si no s'ha contestat a nosaltres, a veure, jo sé que sóc molt carismàtic, però Joan no tant. I li ha parlat a Joan, si li ha contestat a Joan, xics, a vosaltres vos pot contestar. Clar que sí. I ell no té limitació. Ell te pot contestar tot el que vulguis i te pot parlar durant el temps que ell apetisca. Anem amb les vostres preguntes. Anem a les preguntes. Les preguntes de Bro no tinc ni idea. Vale, anem amb les preguntes. Esta volta tenim 2 preguntes. Manel, tenim 2 preguntes? 2 preguntes de 2 grans persones, segur. 2 persones, segur, no, estos seguidors tots són grans persones. Això està clar. Anem amb la primera pregunta. Una pregunta que mos du Àlex, es diu, el xic. Com funciona el tema en les eleccions de tants vots, tants escons en el Congrés? Gràcies, Bro no tinc ni idea, Livers. Els escons del Congrés i tal, com va això? És una bona pregunta. Com has dit a la introducció, el Congrés té un total de 350 escons que es reparteixen per província, no? En funció de la població que té cada província, té una quantitat d'escons assignats. Això vol dir que els electors que voten en cada província van a escollir una sèrie de representants. Aleshores, les províncies que tenen més població, Barcelona, agafen una quantitat major de representants. I està, diguem, regulat per el que es coneix com la fórmula d'on, que no és una llei, és una fórmula d'on. I això té que veure amb el, per exemple, que se diu que un vot val més en un territori que en l'altre. És correcte. Hi ha províncies on hi ha no molta gent, províncies de l'interior, on és més fàcil, per número de vots, aconseguir un escó. Per exemple, en altres. Aleshores, els partits PP i PSOE que tenen més vots a l'interior d'Espanya, serà Teruel, per exemple, ho tenen més fàcil a l'hora d'aconseguir aquells escons. Clar, perquè tenen més vots i no fa falta tants vots per aconseguir-ho. Jo crec que ha quedat claríssim. I anem ara amb la segona pregunta, que mos la porta Belén. No res, jo volia preguntar perquè sempre me sorgís el dubte de lo que és un senat i quina és la funció d'un senador. Quina és la funció d'un senador? És una bona pregunta i jo que soc politòleg també tinc aquesta, no? El Senat en teoria és una càmera, com és el Congrés. Lo que passa és que en Espanya està pensada per a representar un poc els territoris, no? Les comunitats autònomes. És un òrgan que coordina i controla l'activitat també del Congrés. Què passa? Que les funcions que té el Senat són menys que les del Congrés. Per tant, en ciència política es parla d'un bicameralisme asimètric. No tenen les mismes capacitats. Per tant, dona la sensació de que el Senat, a dia d'avui, no té
molt de sentit perquè no té capacitat legislativa com el Congrés. Sempre que el Congrés vol aprovar alguna cosa, ho va aconseguir, tinga o no el partit que governa la majoria en el Senat. A la mateixa és el PP qui té majoria en el Senat. I sí, pot retrasar l'aprovament d'alguna llei, però poc més. O sea que básicamente sería como en WhatsApp el recibido y el visto, ¿no? Tiene que pasar el recibido y después el Senado. Més o menys, sí. Més o menys. Sí. Xics, hasta aquí el capítol número 3 d'Euro no tinc ni idea. Espero que vos hagi agradat molt. Doneu-li like, subscriviu-se, seguiu-nos en les redes socials a nosaltres i a Jorge. I bueno, hasta així m'han privat. Besitos per vostre clip. Adeu, guapos. Adeu.